s'enjonà als seus peus i li demanava: «Bon mestre, què he de fer per posseir la vida eterna?» Jesús li digué: «Per què em tractes de bo? De bo només vas Déu. Ja saps què diuen els manaments: no matis, no cometis adulteri, no robis, no declaris en fals contra un altre, no enganyis ningú, honra ton pare i ta mare». I ell li respongué: «Tot això ja l'he complit des de jove». Jesús se'l mirà amb afecte i li digué: «Encara falta una cosa. Ves a vendre tot el que tens i dona-ho als pobres, i tindràs un tresor guardat en el cel. Després torna i vine amb mi». Aquesta resposta de Jesús el contrarià i se n'anà tot trist perquè era molt ric. Llavors Jesús mirà al seu voltant i digué als deixebles: «Per als que són rics, joves de difícil entrar en el reine de Déu». Els deixebles, en sentir aquestes paraules, quedaren sorpresos. Però Jesús els tornà a dir: «Fill meus, joves de difícil entrar en el reine de Déu. És més fàcil que un camell passi pel cos d'una agulla que no que un ric entri en el reine de Déu». Ells quedaren encara més sorpresos i deien entre ells: «I qui es podrà salvar?» Jesús se'ls mirà i els digué: «Als homes els és impossible, per Déu no, perquè Déu ho pot tot». Paraula del Senyor. Paraula del Senyor.